el semàfor del Barça-Bilbao. El Barça ha guanyat 5-0 al Bilbao i serà a la final de la Supercopa. En verd, la primera part del Barça. Com diem, el Barça ha golejat, li ha fet una maneta al Bilbao, mai està de més fer-li 5 gols a un equip que ens estima tant com el Bilbao, i ho ha fet en un partit en què la primera part ha estat del tot soberbi. El Barça ha superat el Bilbao en tot moment. De fet, al minut 35 el Barça ja anava 3-0, un Barça que havia començat amb una alineació amb canvis importants perquè no era de la partida de Lamine Yamal, que ha jugat a la segona meitat. De fet, recordem que ahir no va poder participar de l'entrenament, avui ha estat suplent. Qui ha ocupat el seu lloc ha estat Ronny Bardghji, que ha estat protagonista del partit en aquesta primera meitat, ha estat autor d'un gol i ha fet molt bones accions per banda. Un Barça que també ha vist com al darrere jugava Eric Garcia, per tant no jugava Gerard Martín, i la resta els jugadors habituals, amb la tornada de Pedri al mig del camp també molt important, Pedri fent parella amb De Jong. Com diem, el Barça ha fet una primera part molt i molt bona, ha superat en tot moment un Bilbao que s'ha vist incapaç d'arribar ni a disputar cap pilota. Al final el Barça és molt superior, l'ha tancat a la seva àrea, com diem, en 35 minuts ja li havia fet 3, ha acabat amb 4 al descans i a la segona part, molt inici de la segona part, ha fet el 5è, i el Barça llavors ja sí, ha baixat, ha començat a tocar, ha començat a passar-se la pilota, no, ha pogut també fer algun gol més, el Bilbao també ha tingut alguna ocasió, però com diem, aquesta primera part del Barça ha estat autènticament un domini aplastant. El Bilbao s'ha desfet, no ha arribat ni a donar coses, el Barça ha estat tan superior que, com diem, ha marxat al descans amb aquest 4-0, com diem, un gol de Ronny, 2 gols de Rafinha, un dels altres protagonistes del partit, un gol de Ferran i un altre de Fermín. Com diem, un Barça que en aquesta primera part ha superat molt clarament el Bilbao i sempre és molt bo superar un equip que ens estima tant com aquest Bilbao, que et sembla que aquest any per la Supercopa tampoc trauran la gavarra. En verd també, les tornades de Pedri i Rafinha. Com diem, el Barça ha fet un partit coral molt bo a la primera meitat, però si hem de sanificar-ho en 2 jugadors aquesta primera meitat, agafaríem a Pedri i a Rafinha. La tornada de Pedri és clau per aquest Barça. El Barça juga molt millor quan hi és Pedri que quan no hi és. La setmana passada, a camp de l'Espanyol, el Barça va millorar moltíssim amb la sortida de Pedri i avui també ho ha fet. Avui ha optat Hansi Flick per posar a Eric Garcia de central i ha fet jugar al costat de Frenkie de Jong a Pedri, com diem, i el Barça ho ha notat moltíssim. El Barça ha pogut fer una pressió molt amunt, el Barça ha recuperat boles molt amunt, pràcticament no ha deixat que el Bilbao passés del seu camp a la primera meitat i això ha estat clau en aquesta victòria, en aquesta primera part tan bona i en aquesta golejada del Barça. Un altre protagonisme ha estat Rafinha, és un futbolista que li dona moltíssim a aquest equip. Quan no hi era per lesió ho dèiem, i ara que torna a jugar és una evidència. És un futbolista que val el seu pes en or, pel que fa en pilota i pel que fa sense. Avui ha estat un autèntic espectacle la primera meitat que ha fet, perquè ha desdoblat a Balde, quan no ha pogut desdoblar li ha donat perquè Balde pogués desbordar i a sobre, com diem, ha fet 2 gols i ha donat una altra assistència. Per tant, el brasiler ha estat clau en aquesta victòria, com diem, un jugador amb què el Barça suma moltes coses. Avui faltava Lamine Yamal d'inici, però Rafinha hi era i també hi era Pedri i això és molt important per a aquest equip. I amb àmbar, el possible fitxatge de Cancelo. Avui no podem destacar res en negatiu del partit, perquè com diem, el Barça sí que és veritat que potser ha aixecat una miqueta el peu de l'accelerador de la segona part, podia haver-ne fet algun més, però el Barça li ha fotut 5 al Bilbao i això és molt difícil en unes semifinals de Supercopa d'Espanya. Ara espera rival, a l'altra semifinal entre el Madrid i el Barça, i el Madrid i l'Atlètic de Madrid donarà aquest rival pel Barça, veurem quin és, i com diem, volem destacar amb aquest àmbar la tornada de Joao Cancelo. Veurem si el Barça acaba fent aquesta operació, sembla que està molt avançada, sembla que el Barça acabarà incorporant aquest jugador que ja el va tenir fa 2 temporades amb Xavi a la banqueta. Allà va tenir un rendiment bastant irregular, va començar bastant bé, recordem per exemple partits en què va fer-ho bastant bé, una remuntada a casa important contra el Betis, partits bons però també partits dolents, sobretot en el que era la seva posició defensiva, no tornava com havia de tornar, al Barça li costava aquella banda dreta. Veurem on el fa jugar Hansi Flick, quina és la idea de Hansi Flick. Amb Hansi Flick els 2 laterals són molt ofensius, tant Balde com Koundé, i Cancelo té la qualitat que pot jugar als 2 cantons, a la dreta i a l'esquerra, i segurament jo crec que el veurem més a dalt que a baix. Potser el veurem algun dia d'extrem i tot, perquè crec que segurament per la seva capacitat ofensiva potser Hansi Flick pensi en ell. De fet, en les declaracions que va fer aquesta setmana mateix va parlar també d'aquesta possibilitat, que pogués jugar també més endavant. Veurem,
segurament hi ha hagut molts dubtes amb aquest fitxatge, hi ha gent que torna a treure coses com que Mendes mana en fitxatges, quan si un mira els fitxatges del Barça les últimes temporades, Mendes ha estat clau en renovacions, però en fitxatges no n'hi ha hagut tant de fitxatges que hagin vingut per part de Mendes, el que passa que és un discurs que agrada molt repetir això, però no és veritat, si un mira les dates no és veritat, veurem a veure si aquest rendiment és bo, com diem, hi ha dubtes, perquè és un jugador que amb Xavi va tenir bastants dubtes, ara veurem si amb un altre entrenador, segurament també amb una altra funció, perquè aquest Barça juga diferent que aquell Barça de Xavi, també té jo crec que Hansi Flick té una idea diferent amb ell, més de veure de cara ofensiu que no pas de cara defensiu, amb aquesta nova idea d'ell, i també segurament amb millors prestacions per part del futbolista, veurem si aquest fitxatge, de moment, els últims fitxatges que hi ha hagut no hi ha cap mena de dubte, perquè al final aquest estiu es va incorporar Joan Garcia, sembla que ja no hi ha ningú que parli de Joan Garcia, que hi ha cap dubte de Joan Garcia, i en partits com el d'avui, de Ronny Bardghji, també sembla que es veieixen els dubtes, segurament el suec li té menys minuts, perquè és un futbolista que té la seva posició a la minya mal, però avui amb el seu gol i sobretot amb la seva capacitat per desbordar i perquè no s'ha arronsat en un partit important quan no era titular de feia molts dies, i sobretot un partit amb unes semifinals de Supercopa d'Espanya importants, i avui també ha demostrat que ha estat una bona incorporació. Per tant, esperem també, si s'acaba fent, li desitgem també la millor de les sorts a Joao Cancelo al Barça aquesta temporada.